La poda és el procés en què s'eliminen les parts del cep que no interessen per tal de regularitzar la producció i obtenir bones collites. A l'hora de podar cal tenir en compte diversos aspectes relacionats amb el tipus de vinya i el producte que volem obtenir. L'acció de la poda és una acció de gran importància perquè en ella definim molt el tipus de raïm que volem. No podarem igual un tipus de raïm que va destinat per un vi jove que el que va destinat a envellir, que el que va destinat per un cava jove que per un cava de criança. O sigui, cada producte desitjat té el seu tipus de poda. Durant l'hivern, quan el cep ja ha deixat caure tots els pàmpols, es realitza la poda en sec. A l'hora de podar el que fem és tallar els sarments que tenim de la collita anterior de manera de disposar aquests sarments d'una manera uniforme amb el cep de cara a que les fructificacions de l'any que ve, de la collita que estem definint en aquests moments, ens quedin disposades de manera lògica amb l'espai. No ens interessa que ens quedi tot apinyat aquí, ni tot apinyat aquí, ni tot apinyat aquí, sinó que ens interessa repartit de manera homogènia. Ben entrada la primavera, quan els ceps estan en plena època de brotació, es du a terme la poda en verd. El que entenem com a poda en verd engloben tres accions. Un és l'esporga, que és fer caure brots que no ens interessen. L'altre és el despampolat, que és treure els pàmpols que toquen el raïm per tal d'airejar el raïm. I l'altre és el descabellat, que el descabellat consisteix en treure els brots secundaris de cada sarment. Les tres accions de poda en verd es fan a mà. Tot i així, alguns cellers han optat per mètodes diferents. El despampolat, concretament, tenim dues altres maneres de fer-ho. Un és amb una màquina, que el que fa és xuclar el pàmpol i l'elimina, i l'altra és mitjançant ovelles. Les ovelles, en el moment que es realitza l'esporga, que és el mes de juny, en aquell moment només es mengen la fulla i el raïm en aquell moment està molt verd i no, ni tan sols el toquen. Vull dir, és una cosa bonica de veure. A l'hora de podar cal tenir en compte diversos factors, com per exemple la varietat, que ens influirà en la mida del tall. Podem podar d'una manera més curta, és a dir, deixant pocs borrons, poca fructificació. Això es realitza per les varietats que de per si produeixen molt, tipus com macabeu i tipus parellada. Per altra part, tenim una poda més llarga, que aquesta poda la fem amb varietats que per elles mateixes produeixen poc, com pot ser un xarel·lo, com és el cas, o un chardonnay.